carrera tenim un capità francès i un canó, i estem a la Barceloneta. Què fa tot això aquí? Us ho expliquem en el següent reportatge. Un dels barris amb més personalitat pròpia de Barcelona és la Barceloneta, i per Sant Miquel celebra la seva festa major, que s'inicia amb la sortida del canó, una tradició dedicada als infants. Des de la parròquia de Sant Miquel surt el canó amb el general al capdavant, que acompanyats d'una formació musical anuncien l'inici de la festa a tots els veïns del barri. Nosaltres, amb la tradició que fem, és amb els nanos, li demanarem el canyó. Llavors nosaltres li fem tirar els nanos a terra, els diem, senyor rector, volem el canyó. Jo el dic bastant bé, perquè ara jo no estic visquent aquí, estic visquent a la zona franca. I m'he aixecat avui a les 6 del matí per vindre aquí. El canó de la Barceloneta dispara sempre després d'escoltar el crit «Senyor rector, volem el canó». La tradició del canó festiu de la Barceloneta es va exportar d'altres terres a principis del segle XX per Pancràs Farell, treballador de la Maquinista i veí del barri molt involucrat en les festes. Més tard, el canó es va lliurar al rector de la parròquia de Sant Miquel, però els nens de la Barceloneta es van plantar davant de la rectoria cridant «Senyor rector, volem el canó». D'aquí va néixer la tradició de treure el canó, que ara surt el següent dissabte després de Sant Miquel, dia originari de la seva sortida. Senyor rector, volem el canó. Llavors el general dona l'ordre d'encendre el canó i direm caramels. I fem un cercavila per tot el barri i tots els nens del barri estan esperant aquest dia per sortir i per fer la festa aquesta. Que normalment sempre es fa el dia 29 de setembre, Sant Miquel, però com els col·legis no deixen sortir els nens al carrer, llavors hem pensat de fer-lo el dissabte, que hi ha molta més gent, hi ha més nens i és una festa per nens, que disfrutin ells més que res. Aquest any a la festa s'hi ha incorporat un nou cap gros, representant la figura del general. Això trobo que està molt bé perquè és una cosa ja depèn del barri. Perquè potser pot fallar algun dia, però mira, ja tenen això. Són records enranyables. Aquest barri, si una cosa té, és que deixa molts records. Per ser la gent que se'n va continua mantenint el seu cor sempre a la Barceloneta. Bueno, jo de petit, doncs molts, no? Sempre era les ganes de quan venia el dia 29 de setembre, no? Primer perquè no tenies col·legi, després perquè podies anar a rescatar, a agafar carmels i estaves per allà i era una festa molt maca, no? I una festa que nosaltres volem mantenir perquè és tradició del barri i volem seguir-la. El canó continuarà sortint al carrer per Sant Miquel, anunciant a la Barceloneta que ha arribat la seva festa major, acompanyat del general napoleònic i els més petits del barri esperant recollir els carmels.